Les nits del museu és un cicle que entra dintre de la programació d'estiu de la ciutat d'Olot, la Cua del Drac, i que ja porta unes quantes edicions fent-se als museus d'Olot. Se celebra al Museu dels Sants i al Museu de la Garrotxa. Avui és la primera nit i s'havia de celebrar a la terrassa del Museu dels Sants, però la pluja no ens ha deixat, i per això estem aquí al pati de l'Hospici. Se celebrarà els propers 4 dijous i avui comencem amb cançons sefardites d'Esther Formosa i un duet sard de Sardenya que es diuen El Balutza. Aquest concert, a part de cançons sefardites, a part de les cançons que venen de la tradició dels jueus, dels descendents dels jueus que varen ser expulsats de la península ibèrica l'any 1492 pels reis catòlics, doncs recuperen algunes d'aquestes cançons de la seva tradició, però a més també recuperen altres cançons de tradicions de països de la Mediterrània. Aquest espectacle és un espectacle que només es podrà veure avui a Catalunya i que després la resta de gira la fan per poblacions de França i també d'Itàlia. Va divertir-se i divertir-nos i expulsa de la creació l'estricte imperi de l'ordre. Seguirem la setmana que ve amb un altre espectacle. És un espectacle que intentarem que la pluja ens deixi fer-lo a la terrassa del Museu dels Sants i que és un espectacle que es diu Big Will Shakespeare, que és un espectacle de teatre, és una obra de teatre ambientada amb les obres de Shakespeare i que té lloc avui en dia en una taverna que vol memorar una mica la taverna on William Shakespeare passava moltíssimes hores escrivent i també recitant una mica la seva obra literària a Gran Bretanya. Els responsables d'aquest espectacle són la companyia Big Will. I seguirem el dia 1 d'agost amb un altre espectacle, en aquest cas dedicat al tango, a la tradició del tango argentí, amb Sandra Reder. Somos esclavos a discreción, soltate la correa del corazón. Discretamente pienso que no existe la verdad. I tancarem les nits al museu amb un documental, la presentació d'un documental que ha produït l'Institut de Cultura de la ciutat d'Olot i que ha realitzat Zeba Produccions i que es diu Quan anàvem a Marina, que el que fa és recuperar els testimonis de finals dels anys 60 i de començaments dels 70 que feien les seves vacances anant precisament a Marina, no? Anant a passar les vacances d'estiu a la Costa Brava.